Bon aplaudiment, un bon amic australià que viu a Nova York i que aquests dies ens visita. Doncs anem a fer una cançó de la Big Band de Gent Krupa que es diu Opus One. I que la volem dedicar especialment als amics balladors de l'Indy Hop que estan aquí al darrere. Un aplaudiment per ells, sisplau. Moltes gràcies als balladors de l'Indy. Doncs anem a fer una cançó que bueno, és una història que va néixer aquí, a Canillo. Es veu que hi havia uns prats, fa molts anys, potser algú encara se'n recorda, però resulta que hi havia uns prats que hi havia, bueno, tenien vaques, hi havia un toro que era un toro enorme, era un toro gegant, incommensurable, era molt gros.
però era molt tranquil, era molt bon toro. I llavors ell anava fent, anava menjant les herbes, anava fent amb els amics, fins que un dia van venir de Madrid amb un camió molt gros i van venir a endorçar el toro perquè era molt gros i dius, aquest toro a la plaça de Braus lluirà. El toro es deia Ferran, sí? Al tanto amb aquest nom, es deia Ferran. I bueno, se'l van endur a Madrid i el treuen allà amb el torero i tot allò, i resulta que el toro era molt manso i no va fer res. Doncs tornem al toro al camió, i un altre cop cap a Canillo, i amb els amics va estar tota la resta de la seva vida doncs, la mar de feliç i tranquil. I la història hauria acabat aquí, però resulta que l'any 1934 el senyor Walt Disney va venir de vacances a Andorra, a esquiar una mica, i resulta que li van explicar la història i li va agradar molt, li va agradar tant que va fer una pel·lícula. Va dir, bueno, li haurem de canviar el nom al toro perquè això de Ferran a Estats Units li van dir Ferdinand, el toro Ferdinand. Hi ha una pel·lícula de l'any 38 que es diu Ferdinand de Bull i bueno, i és gràcies a aquest toro que vivia aquí a Canillo, Ojo, no podem pel Ferdinand. Bé, doncs anem a fer una cançó que es diu així, Ferran, el toro de Canillo.